Jo només diré dues paraules, perquè aquí és que realment han de parlar Naina Sansó, que farà la presentació dels dos autors del llibre. Parlarà després en Toni i na Maria Antònia, però parlaran perquè Naina té unes preguntes preparades i també esperam que el públic assistent també pugui participar en aquesta presentació. És una presentació un poc diferent que el que se sol fer normalment, i així ho han volgut els autors mateixos. Què vos puc dir? Vos puc dir que aquest cap de setmana ha estat un cap de setmana gastronòmic, cultural, perquè ahir varen celebrar un sopar tertúlia gastronòmica a un restaurant molt prop d'aquí, que és el centre, allà on també se va parlar del present i futur de la cuina mallorquina. Estaven convidats els cuiners de la vila, un parell de cuiners majors i un parell de cuiners més jovençants. Va ser bastant interessant. Jo penso que a través de la cuina també se fa cultura. Per tant, avui em van convidar en aquests dos senyors manacorins que varen presentar fa molt poc aquest llibre a Manacor titulat Els millors plats de la cuina popular de Mallorca. Jo encara no l'he fuetjat, però en sé coses, perquè avui en dia les noves tecnologies te permeten conèixer sense tenir el llibre davant, te permet conèixer moltes coses de les publicacions. Vull agrair als dos autors, tant en Antoni com en Maria Antònia, haver acceptat fer la presentació a Porreres, cosa que ja m'havien dit que els feia moltes ganes. També agrair a Naina Sansó, que també és manacorina, que ja també havíem parlat de que li agradaria molt fer la presentació d'aquests dos amics i companys manacorins. Per tant, vos deixen Naina, la Maria Antònia i Antoni, i també la participació de tots vosaltres. També dir-vos, de la Maria Antònia, que si llegiu el Llundoli, podeu veure una secció que se diu Bojos per la cuina. Ella és autora, juntament amb el seu fill, que em sembla que aquest jove ençà que va fa fotografies, encara que vagi d'incògnita, també ha participat en aquest llibre. És l'autora i el fotògraf dels plats de cuina que surten a Bojos per la cuina en el Llundoli. Antoni Tugores també ja no és la primera vegada que ve a la vila, va participar i a presentar alguns llibres seus, va participar en els sopars de Corema que varen fer o que fem a l'Escola Nova, també organitzat per l'Agrupació Cultural. L'altre dia és una pena que ho deixeu de fer, perquè és una manera de recuperar aquells plats, aquells productes de temporada i de la nostra cuina. Bé, ja no m'ho vull allargar, només havia de dir dues paraules, ja han dit més de quatre. Gràcies a tots i gràcies a vosaltres per la vostra assistència avui. Així ja estem a veure. A veure, començarem. La primera de tot, havia preparat per dir bon vespre, però crec que hauré de dir bones tardes, perquè amb aquest sol fa un poc lleig. Bé. No se senta. No. Què he de fer? El micro. L'he de posar en sí? Posar un poc el millor. No bueno. Sé. Així millor. Idò, va bé. Va bé, és igual. Tenim setmana, no passa res. Bé, idò, el primer que vos he de dir és que no poden dir mai d'aquesta aigua no en veuré. Perquè si jo he presentat altres llibres, però vos he de confessar que mai del món m'hagués pensat presentar un llibre precisament de cuina. Per què? Perquè dins la cuina jo som una mica manyana, som un poc experta, faig el dinar quan me toca, evidentment, però pentura per això, perquè jo no en som experta, vos podré donar unes entresenyes d'aquest llibre més objectives que si fos una cuinera experimentada. En realitat, molt objectiva no ho seré, perquè tenc les persones que saben de vora jo amb alta estima un i l'altre, cada una per motius diferents. Vos parlaré una mica de cada una d'elles i veureu com tenc motius sobrats per això.
En realitat no són dues persones, són tres. Com ja dic, Joana, hi ha una espècie de fotògraf amagat per allà, que és en Pere, i començaré per parlar d'ell, perquè també forma part del llibre i crec que els que ja no són tan joves han de potenciar la gent, que és més que nosaltres. Bé, en Pere el conec abans de néixer, i com que és fill de Maria Antònia, bueno, també és un amic meu. Ell va fer un cicle de formació professional d'administració i finances compaginant amb feina, que és una cosa molt lloable i que hi ha molts de joves que fan avui en dia. Aquesta feina inicial va ser ser d'ajudant de retratista, com deien un temps, en bodas, bautizos i comuniones. D'aquí li ve aquesta afició i et sabre que ha demostrat en el llibre i que demostra també cada setmana en el blog de Bojos per la Cuina. Després s'ha dedicat a altres feines, però mentre ha fet la carrera d'empresarials amb molta perseverància, que és quan se fan les coses que arriben a bon port. I és aquesta mateixa perseverància la que fa que les seves fotos siguin tan admirades. Són fotos que jo estava pensant una manera de qualificar-les i he de dir que són fotos que fan mengera, que és el que ha de fer, una foto d'un plat de menjar. I és un complement perfecte, en el cas del llibre, les receptes que en Toni ha replegat, també molta perseverància, i que sa mare passa per ser dalt del seu laboratori, laboratori culinari, evidentment. Me costa que no és un fotògraf gaire fàcil i que a vegades dura més temps fer la foto en el plat que la pròpia elaboració del plat. Hauríeu d'haver posat pintura en el llibre, veureu que les receptes a dalt tenen un petit, dues ratxes, altres del plat, curiositat del plat i una mica d'informació, i pintura hauríeu d'haver posat quin temps ha durat fer la foto d'aquell plat. A lo millor. Això vos ho cont, la broma, perquè vos passeu una mica d'idea del perfeccionisme d'en Pere, que no perdona. La safata que té és menjar, les estovalles, el llum de bon bé, els detalls i així. Clar, li surten unes fotos que fan sortir el plat del paper, com podreu observar en el llibre i també en el blog. Aquest plat que, com vos deia, ha replegat en Toni de la nostra cuina popular, la de sempre i la de cada dia. Això és important perquè no s'ha pretès en aquest llibre fer una cuina de casa de senyors, sinó tot el contrari, la cuina de cada dia i la que fa anys que feim. Bueno, ara ja no tant, però per això està bé que hi hagi aquest llibre, perquè potser molt de nosaltres que no ho feim tant ho podrem tornar a recuperar un paio. Bé, i què he de dir d'en Toni Tugores? Quan tenen el currículum massa llarg, l'han de retallar, que és el que ara està de moda, no és bé. Però no puc obviar per la part que me toca de dir, com ha dit la Joana, però jo també tenia ganes de dir-ho, que és manicori com jo, i que té dues vessants importants com a investigador i com a escriptor. Dues vessants que no tenen molt que veure una amb l'altra, però que les dues són d'una importància grossa. Per una part, ell investiga i escriu sobre la història recent de la nostra terra, en especial del temps de la Segona República i de la Guerra Civil, i per l'altra part, escriu de cuina. Els dos temes acaparen des de fa temps la seva atenció i el seu temps, i de les dues vertents ha publicat llibres que no se poden deixar de llegir. Com que avui mos toca parlar d'aquest que tenc aquí damunt, hauré d'obviar els altres. Però el maco citaré, per la proximitat, el Premi de Narrativa Alexandre Ballester 2013, que concedeix l'Ajuntament de la Pobla i que ha rebut fa molt poquet per Cant de Xinxa. I ara que ve Sant Jordi podreu triar. Tots els que ja he llegit són recomanables, i si veus un llibre que digui Toni Tugores, podeu pegar a pens. Tots estan molt bé. D'Anna Maria Antònia, bueno, me deixaré d'un pap per l'amistat, que és antiga i profunda, però vos he de dir que, a més de mestre de primària, també és mestre de cuina i és una mestre de primera. Per què? Perquè compleix els requisits que tot bon mestre, i qui n'hi ha, i ho sabeu, ha de complir. Sap i domina el que ensenya, o ho ensenya de manera agradable i entenedora, i a més provoca en els seus alumnes les ganes de saber-ne més i de manejar la informació rebuda per fer noves creacions. Això és un detall important del llibre, i és que moltes de les receptes, veureu que en el final fa com a donar altres vies. Se pot substituir un ingredient si no el trobes, o pintura si no la temporada pots fer una altra cosa, o qualsevol sugerència que trobareu, que no és una recepta tancada, que s'hagi de fer així i ja està. Això és important. Des de fa dos anys, com també ha explicat ja en Joana, té un blog de cuina que s'ha fet famós, se diu Bojos per la Cuina, i cada setmana hi trobareu plats realment suggerents
un fàcil, els altres no tant, que és un pot satànica també de les receptes que trobareu en el llibre. Aquest, tant el llibre com el blog, però especialment el llibre, parlaré ara, és una solució definitiva per un problema que té molta de gent, i és, jo mateixa el tenc, què he de fer demà per dinar? Ai, bon Jesús. Llavors, amb una vegada aquí hi ha moltíssimes, molts de suggeriments que un mos deu pensar en un altre, i és un, a part de per altres coses, és interessant per això aquest llibre. El prologuista d'aquest llibre, que ha estat el periodista Andreu Manresa, li ha fet una qualificació un poc sui generis que m'agradaria repetir aquí perquè l'ha trobat divertida i curiosa. Diu que és un catecisme de la cuina en doctrina però sense dogmes. I efectivament podeu comprovar que les recetes són molt entenedores, tant que els que no som habituals a la cuina se poden manejar sense cap problema. Són convincents i a més són obertes, i predisposen, com he dit abans, a fer variacions damunt d'un mateix tema. Clar, com que això és una característica, això de les variacions una mica musical de la cosa d'escuinar, m'ha fet gràcia citar-ho. I que el llibre té mà de mestre en va i mestre en ve, però comprovar també en el fet d'així com està organitzat. Està editat gairebé com una recepta. Cada pàgina té una sola recepta, per tant no han de girar fulls ni tot això, dins la cuina és una cosa a tenir en compte. Hi ha unes dades inicials del plat, a vegades són curiositats, a vegades són dades històriques, i a més les pautes són clares i són completíssimes. S'ha evitat la típica manera de que les persones més grans a vegades ens compten les receptes, que és dir un polset d'això, ho cos fins que estigui bé, la mateixa greixonera t'ho dirà, la farina que s'avelli. No, la Maria Antònia no funciona així. Per tant, està tot mil·limètric i les receptes surten amb bastant facilitat. No sé què, deixeu els fogonses. Bé, i xerrant de fogons, vos he de dir que també és un llibre que en els fogons apagats també se pot llegir. És a dir, és entretengut perquè encara que no sigui en el moment de cuinar, anar repassant les receptes mos fa pensar en quan la padrina feia allò allà, quan la tieta de no sé on sí que feia allò que fa estona que no ho he fet. La veritat és que és entretengut i agradable llegir-ho. En el pròleg hi ha dues coses que a mi m'han cridat l'atenció que diuen ells, els autors, i una d'elles fa referència a la cuina com un valor sòlid de la nostra cultura, en un moment on sembla que els valors desapareixen dels horitzons socials. Com que això és un punt que a mi m'ha cridat l'atenció, els en farem parlar ells, que són els que saben perquè ho han dit. I també fan referència a la necessària recollida d'aquestes receptes, una referència molt ben raonada, a aquestes receptes de cuina autòctona, perquè citen textualment per la progressiva desaparició dels depositaris dels secrets. I és vera, la cuina antiga la sabien cuinar les persones majors, i moltes d'aquestes persones majors a poc a poc mort van deixant. Per tant, haver recollit això a l'estil que se feia llavors, tot i que ja vos dic que les receptes són obertes a modificacions, crec que és un punt important. Com que aquests temes són molt interessants, perquè parli ja que som una neòfita mañana, com he dit abans, i de la cuina a mi m'agrada que me cuinin, crec que passaré la paraula als autors, això funcionarà a base de preguntes. Vos deman que si voleu intervenir quan ho trobeu convenient, encara que sigui entre una pregunta i una altra meva, i després intervendreu vosaltres, perquè qui no digui res no podrà tastar res, me sap greu. Per tant, jo tenc un boli aquí i puntaré quan jo acabi ton de preguntes i vosaltres també, després farem una pregunta a cada un. Qui no contesti no pot tastar, vosaltres mateixos. Bé, Toni, començarem per tu. No? S'ha de sentir, eh? Sí, no se sent. No se sent? Sí. Ah, bé, ja l'hi passaré. Bé, jo te demanaria, sé que tu has entrevistat molta de gent de cuina i has estat recollidor d'una bona part de les receptes del llibre, aleshores jo te demanaria quin és el perfil de la gent que vas entrevistar per recollir aquestes receptes i quina va ser la moguda inicial? Per què te vas dedicar a això? Era ja directament per publicar el llibre? Era per un altre motiu?
Bé, el motiu, bé, bon vespre i gràcies per venir. Totes les persones que heu tingut la paciència de venir, escoltar-nos. El motiu no era, no va ser en cap moment la publicació d'un llibre, sinó que jo em va passar una cosa, que després d'haver perdut ma mare, vaig veure que darrere ella perdia també tota una cuina, tota una tradició, i vaig començar a replegar, diríem familiarment, aquelles receptes que, sense que jo els fes, m'interessaven en principi totes, i llavors vaig pensar, ben igual que se n'anà amb ma mare, se'n aniran al final totes aquestes padrines, tots els pescadors, tota aquesta gent que té moltes coses per contar, no? I bé, vaig anar ampliant un poc el cercle, cada vegada un poc més. Jo encara feia feina i no tenia temps per dedicar-hi més que alguna hora entre setmana, i jo veia que allò avançava molt a poc i el temps feia molta de via. I els anys passen molt de pressa, s'arriben a anar moltes de persones del mig, i tot d'una que vaig per a deixar la feina del banc allà on estava, me vaig dedicar, diríem, de les 7 des de matí fins a les 11 o les 12 del vespre en cos i ànima en això, perquè veia que si no ho feia així, si no ho feia amb un parell d'anys, després de 15 o això, de fet, de les persones que vaig entrevistar, no vull dir que n'hi hagi la meitat, però n'hi ha moltes que, ha moltes que han desaparegut, i s'ha de dir que moltes per jo varen ser depositaris darreres d'una recepta, o sigui, que després d'elles no he trobat ningú més que parlés d'aquesta recepta. I jo crec que és una bona iniciativa. Aquesta era la finalitat, i després això se va convertir en un llibre per qüestions... Bé, sí. Una cosa darrere l'altra. Bueno, Maria Antònia, jo no sé si és que sou aquí, vareu llegir l'entrevista dels Brissats de dissabte passat, era. Però per si un cas m'agradaria que mos fessis part un pot de com has arribat a dia d'avui a tenir aquesta coralla per la cuina que tens, si vares començar de molt joveneta, si t'ha pegat d'una mica més gran o com ha anat. Bé, tu ja ho saps, perquè m'ho coneixes no. De fa molta estona. La coralla ha estat sempre de petita, sí. I, però hi va haver un moment en què vaig començar a mostrar que va ser amb el bloc de Boges per la cuina, que ara ha fet 2 anyets fa no res. Quasi res. I la coralla no ha fet més que créixer. I com que quan una cosa t'agrada molt, i t'informes, i cerques, i llegeixes, i xerres, i cada vegada n'aprens un poc més. Molt bé. Pere, acaba de fer la foto, que tinc una pregunta per tu. Bé, jo a en Pere li vull demanar quines... Vine. Quina? No. Bé, és igual, no, a part d'aquí també te sentirem. M'agradaria demanar quina idea que te mou a Bonet a compondre el plat. Vine, cap aquí. Perquè sé que el componedor del plat, una vegada que te mou l'ha cuinat, et tu. I llavors, com que els resultats a mi m'entusiasma, tant si m'he de menjar com no, què és el que te mou a compondre el plat d'una manera i l'altra, i com organitzes el tema de les fotos? Bé, estem a les fotos, sobretot ma mare el té tot preparat, i en jo arribar, li descompon tot, i bé, intent mostrar el més natural possible el plat, sense emplear flash ni res, molt natural. Sense llum, llum natural. I d'aquesta manera trobo que aconseguim una cosa més... Més que bé, molt bé. I els dies que no hi ha bon lloc, és un verdader problema. Sí, gràcies, Tera. Me sap greu, de fet, una encerrona d'aquelles. Bé, qualsevol de vosaltres dos me podríeu contestar una altra pregunta, que és que si considerau que les receptes que mostrau aquí són fàcilment adaptables a cuina vegetariana, a cuina de persones que tenen algun problema afegit, que han d'anar alerta en el que mengen i això. Bé, jo, no està pensat per persones celíaques, per exemple. Això és evident, no és un plat. Ara, la cuina mallorquina en si mateixa és una cuina que
un 30, un 40% de les seves receptes són vegetarianes, que no duen, no duen carn, i no en duen perquè, perquè és que no en tenien, vull dir que no, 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 no n'empleaven gaire de carn, i el que utilitzaven era el que tenien a mà, que eren pa, per tant feien sopes, el que diríem, el que és la cuina mediterrània com a més, com a ver bàsica, peix, quan t'engafaven, però en els pobles de l'interior no se menjava peix pràcticament mai, no s'arengades o bacallà. Per tant, el que hi ha a Mallorca és una cuina riquíssima, per exemple, del centre de Mallorca, de bacallà i d'arengades, cosa que no se produeix mai a Vorera de Mar, perquè a Vorera de Mar tenia peix, peix hi havia peix fresc. Però sí que trobaran moltes receptes que són o bé vegetarianes o fàcilment... Fàcilment convertibles. Sí, basta eliminar, per exemple, un greix animal i passar-lo a oli i ja, ja tenim una recepta que és vegetariana. Molt bé. Maria Antònia, això que he dit abans, de que la cuina és un valor sàlid de la nostra cultura, jo també som una aficionada en els valors sàlids de la nostra cultura i m'agradaria que vos explicasses un poc quina importància trobes que té recollir això, que no se perdi, mostrar-ho a la gent més jove i fent-ne una mica de propaganda, ara que és un poc l'època del Burger King. Precisament, que és l'època del Burger King, que està en Mallorca i altres bandes ple de pizzeries i de restaurants de tot tipus de xines o japoneses, tal, que no tenen res en contra d'ells, però és molt difícil trobar un bon restaurant de cuina mallorquina. Sí, que bé. I supos que és perquè, no sé, sempre mos pareix que és millor de fora, no? Sí. I sense deixar de banda de fora, que pot ser boníssim, crec que hem de revaloritzar la nostra cuina, que és una part important de la nostra cultura, i sobretot moltes coses, i com molt de plat que hi ha aquí, ja les fa molt poca gent, les fa gent major, o gent que té aquesta coralla com nosaltres, de plat d'aquest tipus, però hi ha una part de la gent jove, jo tinc molta esperança en la gent jove, que té ganes de recuperar això, que recuperen les ganes de fer plats i que ja no les va bé sempre fer pizzas i fer plats d'aquest tipus, que volen, no sé, anar un poc a les nostres arrels. I aquesta gent m'ha donat compte a través del blog que te demanen, oh, ja te diuen, avui he fet un fideu de roter, i això no m'havia menjat des que la padrina era viva, o, sobretot els comentaris que fan. Sí, exactament. No és, ai, això com ho feia ma mare, perquè sa mare segurament ja li hagués ensenyat, però quan tu aquella padrina, aquella tieta, que ja no és, diu, ai, unes faves, això ho feia una tia meva de Santa Margalida, per exemple. Sí. I els fa gràcia. Això m'encanta que la gent jove, de 25, 30, 35 anys, tingui aquesta il·lusió per recuperar aquestes coses i crec que, bé, de fet, el llibre està destinat a tothom, però han pensat molt en la gent jove. I el que deia també en Toni, de poder adaptar les receptes, n'hi ha moltes. Per exemple, n'hi ha aquí que jo mateixa que nostra quan les faig, les convertes en vegetarianes, perquè són fàcilment convertibles. Per tant, quasi hauríem de dir que és una mica una cuina ecològica, perquè també potenciar molt que sigui cuina de temporada i no comprar fruita fa de temps, que diguem. Sí, jo anava a dir una cosa, i és la selecció. Qualcú dirà, aquí hi ha 112 receptes i alguna d'elles jo no la conec, o no la coneixia, i en canvi en conec qualcuna que no surt aquí, i això té una explicació, i és que tota selecció és sempre subjectiva. Això és evident. Nosaltres fèrem una preselecció on hi havia unes 160 receptes, sabien que ho havien de deixar entorn a 700, per les característiques que havia de tenir el llibre, i varen dir, tampoc no ha de ser 100, un número tancat, perquè no mos agradava, però en el final me pareix que varen ser 108, llavors hi varen haver d'afegir 4 més per qüestions de maquetació, no? Però, clar, d'aquelles 160, ben bé varen coincidir amb un 90% en la Maria Antònia, i cadascú des de que seva anava fent una selecció, no? I clar, llavors, les altres, aquest 10%, seria aquestes que potser qualcú de vosaltres diria, jo mira, jo el bacallà en llet no sabia què se fes, o jo no he menjat mai porcella farcida d'en fos, és evident. I a més és evident que avui no és un plat excessivament popular, però que sí que ho va ser entre els pescadors d'una zona determinada de Mallorca. Bé, la darrera pregunta que vos propas abans de passar a demanar
el públic assistent té, és si, si heu pensat, i si no, ara vos faig la proposta de pensar-hi, que quan s'ha reedit el llibre, que he de dir que segurament s'ha reeditarà aviat, perquè s'està venent bé i es veu que ha cridat l'atenció de molta de gent, si podríeu incloure a cada un dels plats algun maridatge d'un vi que hi digués. Ara quedaré bé en la confraria dels tastadors de la vila, que potser vos podran ajudar en el seu moment, perquè hi ha qualsevol plat que jo he vist la foto d'en Pere, he vist la receta, he vist la informació de dalt, i fa ganes de cuinar, però clar, aquest plat acompanyat d'un vi que hi digui, que també estigui en consonància amb un preu raonable, però que hi diguis vi amb aquest plat, a lo millor per un futur pròxim podria estar bé. Qui vol del micro? Per part meva tinc clar que no. Ah, no? Tinc clar que no, perquè no tinc coneixements suficients per posar-ho, però no me desagradaria que qualcú entès mos volgués donar una mà, i aleshores sí que ho podríem posar perfectament. Ara, si ho hagués de fer jo, posaria qualte desbarat que no estaria del mapa, i per tant val més no posar-ho. Però és una mala idea. Sí, sí, una mala idea, sí. Ja n'hi pot donar també, menys que... Bé, si jo vos trapo un catador, ja vos ho diré, no? Jo tampoc no ho puc fer, però m'ho puc tastar, per si va bé una cosa amb l'altra. Està sempre. Bé, ara, si qualcú del públic té qualsevol pregunta per ells, és el moment. I si no, invertirem les preguntes. Qualcú vol demanar qualsevol cosa? Sí, Lourdes, que por? Te sentim. Digues, Lourdes. Jo el que li volia demanar era, quan qualcú té intenció de fer un llibre, que és l'editor que demanen els autors, o són els autors que diuen m'agradaria que aquest editor fos que estigui en casa del llibre? Dic, perquè Lleonard Montaner va ser el vostre editor. Toni té més experiència. Bé, no. No hi ha cap llibre que se pugui dir se fan tots igual, no? Aquest en concret va ser d'una manera molt casual, de qualsevol manera és culpable és aquí de dins, que era en Bernat Nadal, que presentava un llibre a Ciutat, un bon llibre, que era la part freda del llit, i després quan vàrem sortir de fora hi havia una llibretera que no era la d'allà on havia presentat el llibre, que mos fa falta un llibre d'aquestes característiques. I a més, mos fa falta un llibre d'aquestes característiques no només en mallorquí o en català de Mallorca, sinó també fa falta en idiomes, perquè la gent mos ho demana, i clar, hi ha uns llibres d'aquests preciosos, amb unes fotografies enormes, però que valen molt de dobbes, i hauria de ser una edició. Bé, i allà hi havia l'editor del llibre d'en Bernat, que era en Lleonard Montaner, i no va deixar caure la proposta en terra, i me tenia jo de vora, i m'ha dit, mos hi haurien de posar. I bé, mos hi haurien de posar, però què hem de fer? Hem de fer el llibre de Madoc a l'home, hem de fer... Perquè, clar, aquella lota demanava un llibre que fos auster, diríem, que fos barat, i bé, i en principi l'idea era aquesta, fer un llibre auster, que sortís barat, però a poc a poc, més jo que de Maria Antònia, que pareixeria que ell hagués pregat un poc pel seu fill, vaig ser jo, que vaig dir, hauríem de publicar fotografies d'aquest lot d'en Pere, que són molt bones. Inicialment les varen posar en blanc i negre, perdien una barbaritat, perquè hi ha moltes fotografies que en blanc i negre no sabeu molt bé el que és, i llavors ell mateix, això va anar evolucionant en Lleonard, i va dir, no, això ho hem de fer en color, i si costa una miqueta més paciència. I al final, un llibre que potser havia de valer 10 euros, ara val una miqueta més. Però mai és igual, vull dir, una persona pot tenir un producte fet i se'n va a veure un editor i li diu t'interessa aquest producte, i aquell editor te diu que no, i vas a un altre, i vas a un altre, fins que en trobes un que te diu que sí. Gràcies. Com?
comerç. Digues. Jo vull dir l'opinió dels autors, que com així jo aquí, que d'aquí ets culpat, que som culpat tots, culpats de que, per exemple, et puguem trobar per qualsevol ciutat del món diferents restaurants, especialistes especialitzats en cuines diferents. Per exemple, jo vaig a Barcelona i això, trobar un restaurant que s'anunci cuina mallorquí. Això segur molt poc. No hi ha res, mai. Per què és això? Puntura, avui estan posant la primera pedra. No ho sé, crec que per la banda hi ha com un món de complexos que tenim, però altres supos que no hi deu, no sé si és que no hi deu demanda, perquè si hi ha demanda una cosa s'arriba. Tenint en compte que la cuina mallorquina no té res que envejar moltes cuines que hi ha, però hi ha tantes pizzeries que jo també tenc una dia a Barcelona, quan se va molt per allà. Que a vegades quan ve aquí, una de les coses de il·lusió que els hi fa és poder menjar aquelles coses que per allà no té, o no troba. I sempre havia dit, cony, això estaria bé posar, per exemple, una coqueria, així com a pizzeries. Hi ha una coqueria? Se n'ha posat una. Hi ha una coqueria? Sí, de bo, de bo. Parla, sí. Ella parlava a Barcelona, perquè ella és d'allà, viu allà, és molt renca, però viu allà fa molts anys. I diu, i d'això, diuen, les coses tan bones que fan aquí, que per exemple a Barcelona no hi ha qualcú que hi ha vingut, és a dir, com, no va un lloc de... Pujar a comprar una coca, una panada, un carroi... És curiós perquè, per exemple, a Madrid sí que trobam la mallorquina per fer dolços. Hi va haver un moment determinat de la nostra història que a Madrid feia bo tenir un cuiner mallorquí. I sobretot cuiners mallorquins que fessin dolços. I hi ha algunes ciutats espanyoles on hi ha la mallorquina. I solen fer imitacions d'encimada i coses així. Ara bé, la pregunta que vostè fa és, jo crec que és bastant profunda, perquè nosaltres tenim aquest autoodi suficient com per no valorar el que tenim i valorar el que ve de fora. Jo crec que això trobaríem explicacions, per exemple, perquè en aquest moment estem parlant de fer llibres en Formentera, en Can, tal, i a Suïssa, que parlen tres o quatre idiomes diferents, no tenen cap tipus de problema. És que jo crec que som un poble que mos creem molt de problemes quan no en tenim cap ni un. I la nostra cuina, jo crec que és una cuina molt mediterrània, molt semblant a la que puguin fer els grecs, els italians, els francesos, ja sabem que tenen un nivell molt alt, els bascos tenen un nivell també altíssim, els catalans també, però és que la nostra cuina també té un gran nivell. Hi ha hagut de venir gent de fora, Néstor Luján o gent d'aquesta, per dir, cony, aquesta cuina és especial, aquesta cuina és de les millors del món. I això ens ho han hagut de dir la gent de fora. Mentrestant, anàvem instal·lant 400 pizzeries, cap coqueria, o sigui, ara n'hi ha una que ha obert aquest mes passat, vull dir, no és que puguem repicar les campanes encara, no? I encara està per veure si tindrà èxit o si posen una pizzeria de vora, si vendrà més la pizzeria. Sí, senyor, el senyor dels fons. Digues. Vosaltres teníeu moltes receptes, fa molt de temps que estàveu investigant molt aquest tema, però quina és la recepta estrella per vosaltres del llibre? Per què no vos expliqueu? Una paraula. Crec que no hi ha cap recepta estrella, perquè això depèn del gust de cadascú. Sí que de puntí me seria molt difícil dir-ne només una, perquè n'hi ha moltes que m'agraden. No sé quina tria havia. Fideus de roter, fideus de marjal, sopes d'estiu, sopes d'hivern, aquests plats més senzills són tots extraordinaris. Ara el que val d'anar a comprar un llibre i que val d'anar a mateix és un rau, vegeu, segur. Bé, com comença? Sí, jo? Sí. Jo m'agradaria saber un poc el procés per trobar els informadors. Els informadors que han donat la recepta. Entrevistats. Bé,
el sistema que jo vaig utilitzar bàsicament fa entre 15 i 9 anys he seguit fent feina, va ser de lo més variat. Quan, perquè jo m'he posat llistó una miqueta amunt en el sentit de que volia receptes de tots els pobles de Mallorca i de tots els ports de mar i fins i tot si podia de totes les abadies, no? Aleshores jo tenia amics a Artà, tenia amics a Porreres, tenia amics a Sant Cervera, a Sant Llorenç, i això va ser relativament fàcil. I jo tenia un mapa amb un puntet vermell que anava posant, aquí ja he arribat, no? M'era igual si havia tornat dues o tres vegades, però llavors, per exemple, a Selva, jo no hi coneixia ningú. I aleshores se m'ha ocorrer que m'apareixia que jo tenia un excompany del banc que anaves fins de setmanes a Selva, el vaig cridar i el vaig comprometre i tal. Aquell mari no hi coneixia absolutament ningú i vaig cridar a ses monges, perquè vaig veure que hi havia un convent de monges i vaig dir, elles sabran si hi ha qualque beata que sap cuinar. I efectivament, i a més ses monges, és a dir, en concret, en aquest poble dels petits, varen ser una ajuda per jo inestimable, perquè allà on no hi arribaven ni les meves amistats ni res, aquestes dones me deien, sí, aquí anem donant diccions cada dia, una dona que viu aquí, una veta, i a més estava ben contenta de rebre una visita. O sigui, que hi anaves i a vegades estaves dues o tres hores i elles passaven gut de contar-ho. Però les fonts, com te pots imaginar, de lo més variat, molt d'amics m'han ajudat, a vegades seguia telefònica, cercava teleclubs, cercava qualsevol punt d'informació. Hi ha moltes anècdotes. Un teleclub m'ha sortit un senyor que li deien Chuck, que era nord-americà, i era el que contestava el telèfon d'aquest teleclub. I bé, hi era gent que s'interessava moltíssim i que simpatitzava molt en què se fes aquesta feina. Més a vegades que qualsevol mallorquí que deia, ja te cridaré, i jo sabia, això equival a no te cridaré, no? Quan qualcú te deia, crida'm tal dia que jo t'ho hauré mirat, aquest sabia que sí. I efectivament, t'he de dir que moltes persones, sense conèixer-nos absolutament de res, absolutament de res, m'han ajudat. I hauria d'agrair a la bondat de la gent en general. Si hi ha algú que voldria demanar una cosa. Tomeu, a veure. Els éssers humans són també allò que menjam. Si vosaltres que heu conegut aquestes receptes, heu conegut les persones, per tant, que les feien, com som els mallorquins en funció d'allò que menjam? Aquest senyor s'hi cal, eh? Ja, s'ho contestat. Tomeu, jo crec que quasi ho podries contestar. Jo tenia altra. Com així seria Antoni, Maria Antònia i també Antònia per estar a cuina i prendre els altres perquè és just un error blanc. No ho sé. Bé, abans... Vull dir perquè hem parlat d'autoli i molt que devem tomar el gust. Sí. Si parlant de menjar amb aquests paladars excel·lents que tenim a les pradies, aleshores, quina seria aquesta cosa tan bona que tenim els mallorquins que no se van descobrir? Jo crec que el que tingueren les nostres padrines i potser no tenim d'altres va ser molt d'enginy i molta paciència. I necessitat. Perquè en el poc que tenien a dins el corral, dues bledes, un poc de jovevert, feien unes sopes, no? Llavors, en quatre meldes d'aquelles missaqueones que quedaven, feien el torró. Jo crec que això ens defineix una mica com a poble. Som un poble que han sobreviscut, han sabut sobreviure uns llocs, han pogut sobreviure amb uns mitjans molt més bons, tenien accés a mercats molt més oberts i molt més amples, però sobretot aquests pobles de l'interior, jo el que em miro moltíssim és l'enginy i l'imaginació. Sobretot l'imaginació per no repetir, tenint per exemple, un ingredient que se dona moltes vegades. Per exemple, tenim molt de ciurons. Aleshores,
com ho han de fer perquè la família no se cansi de menjar ciurons. Aleshores, un dia primer els abollim i els feim trempats, i llavors l'endemà hi posem verdura, molts ne queden un quants i feim unes raholes, molts ne queden un quants i els feim escaldins. Aquesta imaginació, jo crec que és la gran lliçó que ens donaren les nostres padrines, que a molt poc mitjans, no sé si contesta la teva pregunta, m'imagino que no, farà bé. Sí, sí, si no aquesta fos la resposta no ho havia demanat, per tant no sé si m'ho contesta perquè jo no sé la resposta. Bé, xerrant de padrines, jo, com que l'he coneguda també, no sé si ha quedat clar, això és un tetatet que han fet ells dos, no? Fins allà on ja sé, me corregireu, en Toni havia recollit moltes receptes, com fins ara ha explicat, i per la seva part, la Maria Antònia havia fet una mica el mateix, però no de forma tan exhaustiva. Com que un home ha anat a les padrines, mos contes quina receta, una receta, per exemple, que recollissis de la teva padrina, quina bona cuinera. El xoplillo. El xoplillo. Com és el xoplillo? El xoplillo el feien per Pasco, és un pan dolç, i el feien per Pasco, que es vol que per rubiols i posen vermell d'ous, i era per aprofitar els blancs que quedaven. I posaven una base d'en coc, una mica ja sec, llavors va perfeccionar per mi, van posar també una mica de vermell, però bàsicament és molta de merenga, llavors damunt, un poquet de canyella, i així aprofitaven els blancs. I això és un record que ja tenim de petita, la padrina fent soplita perquè havia de fer la merenga ja italiana i ella feia l'almívar i me deia tu munta els ous i jo venga, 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 allò que rebentava perquè en fèiem molt, no eren 3 ous ni 4. I llavors me deia, llavors quan jo hagi tirat l'almívar te deixaré posar el dit per aquí abans d'escurar el ribet. I així va ser un pot la meva introducció en els dolços perquè el que m'agrada més són els dolços. Calcú més, val intervenir. Bé, ara han d'intervenir tots un darrere l'altre, perquè si no, no hi ha tast. La meva proposta, perquè a veure si coincidim o no, són plat de Manacor, però no tots, són d'arreu. Malament sí que fa pap l'estem. Bé, la meva idea era que cada un de nosaltres, els que vulgueu participar, evidentment, pensàs quin és el plat de cuina mallorquina popular que li agrada més i que menja a casa seva o que té record de la padrina de la tieta, i després vol anar dient plats i veurem, els hi farem com una espècie d'examen a veure si l'han posat en el llibre o no. Els hi posen en un altre després. No poseu el llistó molt amunt. No, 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 han de ser plat normal. Vinga, aquí comença, Lourdes, tu. Ja, sopes. Sopes? Sí. Ara, ja, oi són les sopes? Quatre varietats de sopes. Vinga, no, no, ja fes micro tu, que... Joana. Sopes d'estiu i els ous remenats. Sí, són dues coses. Peix en el foc. Sí. Ara ja tenen un tres. El tombat. No pot faltar el tombat. Fric. També. Fric de Pasco. Fric de Pasco. Arrotxa de verdura. També. Jo havia pesat a l'alça de bacallà. També, eh? Molt bé, eh? Fins ara tothom tenen molt bona. Què has dit? Perdona? Trampó en berengades, exactament? Bé, no. Hi ha trampó d'hivern, que és... Sí, sí. Trampó, sí. Greixaner engrossat. Greixaner engrossat, sí. Frit de matances. Sí, clar que sí. No, ell havia dit esprit de Pasco. De matances. De matances, també. Per cert, esprit de matances es no ha més de calories. Sí. Perquè... Ai, a veure, no n'hem parlat d'això. No n'hem parlat i cada plat du ses calories. Mos varen quedar realment assustats quan vèrem ses calories de frit de matances. No n'he tornat a fer de llavançar. Bé, però ho sentiu, si quan feis el plat de pau no fa res. No, o si ves per llavors el pau d'ensalada. Com pensar? Sí, sobretot millor no menjarà el vespre perquè no tenim una tacada. Bueno, què més? Ah? Encimada, també. És aquí. I ja, la tenim. Està en foto de portada, més. Gató? Gató, també. Bunyol de vent. Bunyol de vent? Sí. Ah, no sé si són bunyol de vent. Bunyols i bunyols. El bunyol de forat sí que són. Bunyol de vent, això és bunyol de vent. A la pròxima reedició, variació de bunyol. Bé, mentre en Toni... Què més? Mentre en Toni ho mira. Què més?
Convergint i rellenes. Convergint i farcides, sí. Escabetxa. També. Bunyols de venta i són. I són, i són. No estic ara... segur, ara he fet una la. Què més, què més? Sí, pinçava. Sí, pinçava, també. Guiat de pilotes. El guiat de pilotes, també. Graciera. Graciera d'ous, sí. No, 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 no. Graciera de peu de porc. De verdures. Sí, ser graciera, sí. Graciera d'ous, li deien altres. Sí. Però ara se'n van verdures, bàsicament, que cau sí. Dins, no? Les greixeres admeten tot tipus de variacions fetes en carn de xot, normalment no n'he sentit cap mai en carn de vedella, però sí en carn de porc. Sí, de xot també. Però moltes amb bacallà són riquíssimes. I sense també. La nostra versió és vegetariana. Tomeu, anaves a dir una cosa? Sí. Jo un dels plats que fa molt d'anys són bunyols de neu. Ai, no, bunyols de neu. Si no m'ho expliques. Ah, idò. L'haurem d'afegir. Un punt menys. Fa molt d'anys. Bueno, ja hem fet ara bunyols de neu. En blindar, devien ser. Bunyols de neu se fa... Haver de dir, no? Sí, clar. Bunyols de neu és... Agafes coc. Nosaltres en aquell temps saben el forn i el trofet en les mans. Encalenteix el llet amb un tros d'escorça de llimona. Jo no sé si mesura. Això segurament és un altre. Llavors és quatre franges amb blanc d'ou, blanc d'ou, pares blanc del vermell, blanc d'ou, el passes acurades. Bé, primer poses el coc i això, el sol vermell batut i tal, i poses una curada, dins, si és el blanc està, el tens una... Pujat, s'entén. Això, el vas agafant amb una cuera i el poses dins la llet, no, res. Per què vol dir? Perquè... No, no vull dir que s'encolenteix, res, un moment només. Agafes un poc de llet, després, quan t'agafes, és impossible que no agafi llet quan agafes la curada de blanc, i ho vas posant damunt d'aquell coc. Que quedi un poc humit. Mo mare, que ho fes, ho feia en aquell temps amb unes... que era duralets, unes sapates duralets, i després tot això s'acaba de per la presentació s'acaba d'enllestir en caramel, en sucre cremat, que tires per damunt aquell nigú, aquell bunyol de vent. És deliciós. Això no... Esquenyella i clova de llimon. És deliciós. Ja no m'ha posat. Punt de punta. Haurem de puntar. Era porreres. Haurem de puntar. Menjar blanc és una altra cosa. És una altra cosa. Menjar blanc és una altra cosa. Les monges de Santa Clara, per exemple, fan un menjar blanc extraordinari. Però no era... No, això no era menjar blanc. Els dos que hem hagut de menjar blanc. Era així de senzill, i no sé si també servia per dolç i supòs que les pageses de Mallorca. Quant hi diaus? No sé si vosaltres ho feu o... Ja no he sentit mai cap prou. Hi ha plats semblants a dins la nostra cuina, com les illes flotants. Sí, jo m'ho he fet pensar en les illes flotants, però... També no és exactament, papa. El bunyol de neu, realment, creia molt l'atenció, perquè a veure, és una cosa nòrdica, on hi ha molt de neu, i de fet és plat, que era blanc, o sigui, és molt, després posat de moltes, que bé, un dia que mos veiem, te'n faré. Jo també en voldré. Vinga, més. Qui més s'anima? A on estava aturat, això? No ho sé. Per aquí tenim de diat i porcella. Sí, escolta. De pallastre. Diat i de pallastre, el que si pot mostrar porcella. Sí, clar. Sí, sí, sí. Què més? Truita de calfa. Truita de calfa, no. Bé. Bé, una truita que hi ha altres aventures, però de calfa és... És molt bona. Sí, sí. No hi pots quedar tot, que... No, lo que... Un llibre d'esteus est. Sí, sí, sí. És que... No, se truita que és un poquet de patata. Un pot de patata. Un pot de patata perquè s'aguanti un poquet més. I també un pot de ceba. N'hi ha qui hi posen un poquet de grell i tal. És molt bona. Aquí vàrem adoptar per
posar una sola truita, varen dir, clar, amb molt de plats només en podríem, en podríem posar un, perquè truites n'hi ha, ha moltes. I aleshores varen posar com a representativa, de més, de temporada, d'aquestes coses que s'agafen silvestres, se desparets. No? I m'imagino, perquè jo no record exactament tot el que hem posat a cada pàgina, m'imagino que deien que a més d'aquestes truites d'esparets, ara ho volia mirar, segur que parlant d'altres truites que se volen fer, d'altres versions. Què més? Mussalda. També cal fer plat de mussalda. Perdó. Ses panades. Fas tu de mussalda? No. No. Diu, un plat de mussalda. Un plat de mussalda. Bé, hi ha s'escabeig de bastina, sí, per exemple, i crec que hi ha una referència a les panades també de mussalda. Les panades de mussalda també. L'estiu, que ens feien més en l'estiu que en l'hivern. Sopes de peix, també, sí. Sopes de peix. I d'ossos? Vull dir, d'ossos no. Ho apunta, ho apunta. No me sona gent, vull dir d'ossos. I és estrany que el porràs no es vol dir res. No, jo crec que no el van posar perquè van pensar que hi ha molt poca gent tenia els ossos que a mamà no es conservava el seu fàbi i tot sí, això. Sí, però se pot fer sense el bot salatge. No, ja. Però... No, no és. Crec que no és el mateix, Toni. Crec que van parlar d'això que avui en dia... No, és difícil. No és el bot salatge. Sí. I efectivament era un plat ben popular. Sí. Les xofes farcides. Hi ha unes que es xofes en el forn, però farcides no, crec. No. Hi ha unes que es xofes en el forn, que és un dels meus plats preferits de llibre. Sí, escapat. És que és un dels que m'agrada més de tot. Que m'agrada molt de verdura. Què més? Aquest xofes del forn. T'has dit cuinat de monja? Cuinat de monja, què és? Bé, hi ha cuinat de llenties, hi ha escudella fresca, hi ha cuinat de bessons de fava, o sigui, hi ha tota una sèrie de cuinats que són fórmules molt, molt semblants i que se diu, a més. Podríem posar fesols, mongetes de careta, podríem posar moltes i en definitiva se fan pràcticament com l'escudella fresca. Mm-hmm. Ok. No vols fer-te cama ja? Jo amb un cap. Sí. Fes. Ui, ah, ja ho hem dit, si sí, no. No van posar. No, gent no. Cal com més. Se fa la parada, jo. Sí, se fa la parada, sí. Se fa la parada o pelada. Pelada. Sí, Rafael. Li volia demanar a Antoni aquesta recepta de prosell amb barfons. Vol la recuïda, perquè almenys per aquí, per Porreres, no es corre. Jo és l'únic lloc que he dit que em feien i que allà on ho fan és un restaurant molt popular, sense cap dutxa ni un, és una idioteria. Hi ha un lloc que allà té anomenada per fer aquesta recepta de Porreres. Però això que pertany ja a la cuina més... La cuina de senyors, no, aquest era un plat dels pescadors de la zona nord de Mallorca, evidentment els dies que feien una festa, no podien menjar porcella cada dia, la porcella sempre ha estat dins la nostra cuina un signe de festa, se menjava porcella per Nadal, se menjava porcella fins i tot en l'estiu en segons quines celebracions, evidentment. Qui podria menjar porcella amb benfós havia de ser qualcú que estàs a vorera de mar. Aleshores això ho solien fer pescadors que tenien barca pròpia i havien de fer una celebració, tenien benfós, anaven a cercar la porcella. I aleshores no se feia farcida, no se feia farcida d'benfós, sinó que posaven a dins el forn, en un forn normal, posaven a damunt la porcella i a baix benfós. I s'anaven fent tots dos i s'enfós s'anava fent en sogreix que era de la porcella. Llavors, això se va sofisticar a principis del segle XX
i com va començar qualque cuiner de la zona nord de Mallorca, possiblement de l'hotel Formentor o de qualque hotel d'aquests, a llevar els ossos a la porcella, cosa que no haguessin fet les nostres padrines i això, perquè no tenien temps de fer totes aquestes coses, no? I llevar les espines a Sant Fos, i aleshores se fa, se cus, se fa dins el forn. Clar, és un plat exquisit, però no és el plat original, que era porcella amb en Fos. I per què l'han posat? És discutible, perquè han posat aquesta i no han posat una altra, no? Jo vos dic, hi hauria aquest 90% que són les que hem acertat quasi tots, i llavors hi hauria aquesta que la varen posar perquè trobàrem que era una recepta que tenia molta identitat i que seria una llàstima que se pogués perdre. Bé, jo crec que tots hem complit, Norbera. Tots els que han dit un plat podran tastar el que ens han preparat els doctors. Tants no, eh? Una mossa que deia. I els que no han dit res però han pensat, també.